curt i ras. I jo començo la meva història no volguda de la dansa entrant al centre social de l'Alem amb un tall de cua. Pujava les escales i em va sorprendre el silenci prodigiós. Era un món que a les 6 plegant de l'escola anàvem al centre a fer rítmica dels jacs de l'Orcros i de Nogués. Vaig obrir la porta cautelosament i em vaig trobar a tota la panda d'amics. Drets amb les mans a la cintura i un senyor amb un pul llarg que es començava l'assaig. Quan entrenia el pul i s'acabava l'assaig. Quan el pul s'havia acabat, que era el senyor Vial. I així vaig començar. Menjant coca, veient un pul i un moment que em va sorprendre dintre meu, de que, igual que la rítmica, la dansa que es feia m'interessava. Era llisa, solemne, fina, totes aquestes virtuts. Aquí comença la història. La guerra va fer estralls. A mi em va destrossar la cama dreta. 14 operacions. Ens van juramentar servir al país. Creure en el país. Cadascun de nosaltres al seu lloc. I a mi em va dir, i ara tu, què pots començar? Jo havia ballat. Doncs, en balls, inventa un sistema a ballar pel país. El Benet tocava el piano per un plat de mongetes amb un aparell als pobles de Catalunya anant penjats, jo molt, amb crosses. En què s'acaba la guerra, s'exilen una quantitat important de gent a l'estranger i quan tornen i qui els ajuda, qui eren, va existir a Catalunya una alta burgesia que representant aquest capital, entre els quals hi havia la Tecla Sala, la famosa, i Millet i altra gent, aquests anaven ajudant aquesta gent, anaven a la editorial Espès. Allí hi havia Vicent Munné, ex cap de cerimonial de la Mancomunitat. Aquest els enviava a la Tecla Sala i altres de Nong, de Sabadell, i rebien donatius. Ens hem oblidat de l'Església. I van haver-hi casos que no. Que estigui net de culpa que tiri la primera pedra. Però la Iglesia va estar. I els esbarts van poder viure gràcies.
els esbars i els corals van néixer. Així que en el fons hi ha un arm on la Iglesia, perquè els esbars es van poder salvar. Perquè a molts centres parroquials hi havia vicaris joves que ajudaven. La comissió Abat Oliva, que va ser agrupar 100 persones i fer el tron de la Mare de Montserrat. És a dir, que si no hi ha hagut l'Abat Oliva que va fer el reconcili dels intel·lectuals catalans, no hagués pogut haver-hi la possibilitat de el que va ser l'Assemblea de Catalunya. Uno de los más eficaces promotores de este impulso renovador fue el joven barcelonés Manuel Cubeles, aventajado discípulo de Juan Vial, quien se puso al frente del nuevo Esbart Verdaguer, con el decidido propósito de valletizar el folclore regional, o sea, convertir la espontánea expansión del alma popular al aire libre en un arte teatral. Aquesta fotografia és el foment dels arts col·lectius al cúpula del Coliseum. Les meves eines d'assaig, les meves mans, és l'únic record que tinc. El dit, tot marca això, l'acostar-me amb un ensai, fes això, etc. Com un mestre Francesc Pujol, Josep Mainar, com a la Madis i com a la Barri Comai. Per quantitat de treball, la Madis. Per qualitat de treball en dansa, l'Aureli Campmany, un altre volia. Els treballs de la mare tenen unes virtuts, és un monstre, és a dir, però les definicions exactes i treballades, no. És l'Aureli Campmany. Té poc treball, però... I un gran home, també. Tots dos. I gent com en Serra. Senyors, sabeu el que és treballar amb aquesta gent? Gent com en Sirici. Sabeu el que és treballar amb un home com en Sirici? I un estol de l'aire que no els hi venia d'una hora, érem dansaires que passaven gana, que anàvem a fer el català i allí ens deixaven la sala d'assaig. Es va determinar, després de l'Abat Oliva, de la Comissió Abat Oliva, fer una pel·lícula d'animació sobre la Ventafocs, en el qual hi havia l'Escobar, que era un... En això hi havia Capital del Millet, que va ser el creador d'Òmnium Cultural, de la Federació de Joves Socials de Catalunya, president del Feu Català, etcètera, etcètera, etcètera. Es va determinar fer un Ventafocs. No va poder colar de l'idioma i amb colors. Hi havia l'Espunyolet del Ripollès, que el veieu, el Verdaguer, etcètera.
Després hi havia un ball de fallaires que anaven tots al pit descobert, que va ser molt lluny d'una borrachera dels homes, del Verdaguer, perquè estàvem al fer films de Montjuïc, estaven per la nit, va estar cada nit maquillant-se el cos amb una espècie de cobertura, i perquè no tinguessin fred els donaven conyac. Anàvem bé ben pobres. I jo vaig a ballar. I vaig agafar, i amb un peu solament vam filmar el Gancan, i un refe fantàstic, i l'Escobar em va transformar a mi, en un cavall. Una anècdota preciosa. El mestre Tomàs de l'Orfeo Català, em deia, vagi per Sant Bartomeu a veure a Sitges la Moixiganga de Sitges. Jo encara preparava l'estrena. I a última hora va demanar a mostrar Mainar, que fes el recull de lo que és el vestuari. I tot això anava amb unes làmines precioses que ens va fer gràfica de Marina. I ella els apunts els passava en net i passava el detall de les espardenyes, que blaves i vermelles. El paper, la qualitat del paper, dels barrets, tot. Hi havia un edifici del que era el vestuari i un detall de què estava composat. Bé, va demanar, hi havia en Jesús Mercè, que era director de l'Esbart de Sitges. Vam quedar el dia abans, vàrem quedar que ens trobaríem. Solament en Serra. En Serra va dir que la instrumentació la faci el mestre Català, perquè és fill de Sitges. I es van posar, i anaven casa per casa, els daven una propina, allò que li va passar. I dic, tatarito-titom, tararito-tatom, tararito-papapam. I jo vaig dir, què estan fent? Una moixiganga. I què repeteix la moixiganga? Els quadres de la passió. I vaig anar-me'n i li vaig anar tot un taix solemne. I cada figura de la música tocava el que li corresponia. El palau era la riota, i més aquests vestits. I el senyor Millet, el president de les barbes també, li deia, escolta, s'ha treballat això, presentar-ho. Jo vaig dir, sí, és així. Es va preparar. I el dia de l'assaig de copla, de la moixiganga, tots els ensaios i pastits, va començar el músic de la copla, un cop de la Barcelona, entonant el cant de crida. I al final acabava amb tres tocs de timbala. I jo, pum. Pum, pum. Començava això que he fet i acabava amb cada quadre marcat. I vaig veure que al palau es va produir un silenci total.
I quan va acabar, surto jo, mai és a camisa, per... era així. Dic, què us sembla? Silenci. Em va dir, mil cuelis, vostè és un personatge contradictori. Jo m'ho creuré. I per què va? Home, perquè un coix ensenyava allà. Un coix, sí senyor. Diu, más que de coreógrafo, parlant de Manuel Cubeles, me gustaría calificarle de iluminado. Porque su tarea no se explica sin esta fiebre que siempre le ha devorado la sangre, sin esta luz interior que ha dado vida, extraña y extraordinaria vida, a sus músculos maltrechos. ¿Acaso esta dificultad hizo posible que en las danzas antiguas catalanas adquirieran gran valor el juego de las manos y la expresión del rostro, dos hallazgos de Cubeles en esta modernización del folclore? Vencido en las extremidades inferiores a los 20 años, sus brazos y su cara se convirtieron en la carga explosiva de Cubeles. Verle gesticular en un ensayo era todo un espectáculo. Toda su fuerza emotiva se concentró en aquellos brazos desmadejados, en aquellas manos largas y elocuentes, en aquel rostro estirado, anguloso, de ojos febriles y ardientes. Fuerza emotiva que trasladó a sus danzairas, que contagió a todos aquellos que aceptaron su capitanía. Su obra, como toda la que no tiene una concreción material, se olvidará. Es el sino de los que dibujan en la arena o surcan en el mar. Pero lo hecho, hecho está. Porque ya un accent que jo no ho puc explicar. Il·luminat som un personatiu d'un home irreal. No. Jo vaig anar a la Biblioteca de Catalunya i em passava llibres i llibres de dansa comparativa, voltava. I tot allò ho transformava en una còpia. Ho transformava d'una manera a cantó, amb un sentiment. Mireu, la dansa clàssica es mou així. És d'oncle gòtic. No, la dansa catalana és un art romànic. El gòtic és així. Eh? I ara es tanca el cos. És un excel·lent homenatge. Que el joc del senyor Rigall és... Perdoneu-me el gist. I el voler clàssic rus, el vell català s'aguanta així. El vers rus és així. N'hi ha així. Qui té raó, no ho sé. Però per mi és la deducció que arribo. Contrapàs vol dir amb el llatí medieval, què vol dir? Davant de la passió. I després els altres contrapassos que hi ha, que es fan com Can Gregorià. Oi? S'assembla... Sí, hi ha una arrel. Sí, sí, és el document de folclore incògnita. Aquí qui te'l descobreix? El mestre Pujol. I el porta a Viena
l'any del centenari de Beethoven, oi? El 1927. I és declarat el segon poble religiós més important del món. Memorial de la dansa a Catalunya. De qui és? Lliurat al senyor Joan Rigol, conseller de Cultura de la Generalitat, el 29 de juny, sí. Dia Internacional de la Dansa. Sí. Elaborat per Delfí Colomer, Manuel Cubeles, Beatriu Daniel, Josep Maria Escudero, Montse García, Sergi Albert, Anna Maleres, Agustí Ros i Carme Dalbal. Això me'n recordo d'això. Què va ser això? Ah, un intent de agafar tots els equips, dansa, els que no sabien d'això, tenien de complir, tots formar cos, ballet clàssic, com Terrússia, l'estil, ballet popular, com tots els pobles. Cal pensar en el futur, pensar cantant i el cant. Segona cosa, movent-se, cercant una il·lusió. Senyors, quants cantaires tenim a Catalunya? Infantils? Escultura popular té això també, 14.000. De corals infantils, eh? Volem ser, revisem la nostra consciència. Cantem amb harmonització moderna. Cantem. Tenim danses que són, però que no les recreem. És possible que somien. Fem néixer amb els infants el poder del somni, que no es rendeixi. I lluitem.